Ei, mireu què porto. Són les proves que vam gravar l'altre dia amb en Woody. Vinga, deixa'm fer-t'hi tot. Sí, són unes proves. A veure, per on va això? Però vostès van gravar una prova amb en Woody Allen? Sí. Home, a veure si et penses que la pasta que li donem és per la cara. Va, fot-li el play a veure si surt guapo. I no surt el cadetedo. Que es foti. No, sí, bé, no ho sé. Doctor, sisplau, estic desesperat. Jo estimava el Portavella, no? Però ell no m'estimava a mi. I ara que estic amb la Imma, resulta que està gelós. No ho sé, jo l'estimo, no? Oh, Déu meu. Però esclar, i per tant, no puc, no ho sé, jo... Ja. Digue-s'ho-lo a mi, que d'Esquerra en tinc dos, en Carot i en Puigcercós, com el petit suís. Jo sempre li dic a en Duran que vosaltres dos sé que us ho munteu bé. Ah, sí? Sí, perquè quan us baralleu ho feu a lo grande. No, tenim més pràctica. No et pensis, jo ja em barallava amb en Roca. Doncs jo estic molt d'acord en que vulguis ser ministre. Sempre li dic en Puigcercós. Si jo no vull ser ministre, bé, potser sí, però aquest no és el tema. Sí que és el tema, i a més a sobre només et faltava la pilotada d'en Zapatero. Què hi has de dir del Zapatero? Tu també n'ets amic seu. Zapatero n'és de fiar. Sempre li dic al Carot, però mai no m'acaba de creure, tu. A mi qui m'agrada és en Montilla. L'altre dia ho comentàvem amb en Puigcercós. A tu t'agraden massa els socialistes. Sí. L'hauríeu de veure quan parla amb Montilla. Es queda encandilat, tu, per favor. Amb Montilla parlant no m'ho puc creure. Doctor, últimament em trobo desdibuixat, no? Sense personalitat. Vostè creu que és culpa de governar en minoria? Vostè té algun consell? S'ha d'imposar un estil propi, una personalitat forta. Ui, sí, una personalitat forta, mira qui parla. El que no sap ni pronunciar-ho. Per personalitat forta la meva, que tots vosaltres sou una colla de xitxarelos que no en teniu ni idea... Perdó un moment. Perdó, Woody, sorry, un momento. És que no entenc per què surto transparent. Oh, Déu meu, però si l'he explicat 1000 cops, és una metàfora visual. Vale, ja està. Porque tú no has subvencionado la película. No és això, no és això. Tots diuen I love you i ja sortien uns morts. Mort? Jo mort? Escolta'm, noi, que Convergència varen fer una derrama per pagar una part de la peli i jo surto igual que en Carot en Duran. Mira, jo com a vicepresident del govern penso que no... Ui, sí, tu penses molt. Oh, Déu meu, talleu, no és bona.